Benvinguts a l'Institut Josep Tarragona i benvinguts a aquest acte que realitzem avui d'inauguració del batxillerat internacional i de signatura dels acords de col·laboració amb les diferents entitats. Deixeu-me començar donant la benvinguda i agrair la presència del senyor Àngel Ros, il·lustríssim alcalde de Lleida, la senyora Teresa Pijuan, directora general dels estudis d'ESO i batxillerat, el senyor Miquel Àngel Cullerés, director dels serveis territorials d'aquí de Lleida, representants de les institucions que heu volgut col·laborar amb nosaltres, com són la Paeria, la Diputació, la Cambra de Comerç, Global Lleida, la Caixa i Res No Envermell. Inspectors, inspectores, directors de centre que també ens acompanyeu, professors de l'institut, membres del Consell Escolar, membres de l'AMPA, alumnes de batxillerat internacional que esteu aquí. També cal dir que casualment els alumnes de batxillerat internacional molts estan d'intercanvi. Avui aquest matí a les 9 del matí han marxat cap a Noruega a un intercanvi. Ja dintre de la internacionalitat ja els hem començat a fer viatjar, ja coincidint. Per tant, llàstima que no puguin estar aquí, però estan de viatge. Els pares també han estat convidats, uns quants els tenim aquí, gràcies per la vostra assistència, famílies en general de l'institut, doncs gràcies per la vostra assistència i sigueu tots benvinguts. Jo abans de començar l'acte només dir unes breus paraules i destacar que aquest projecte, que ens fa molta il·lusió, que n'estem molt contents i que ha estat un projecte llarg, ha estat un projecte que hem estat treballant durant 3 anys i ha estat un projecte que en podríem dir coral, un projecte que no haguéssim pogut tirar endavant nosaltres sols, sense l'ajuda primer des del Departament d'Ensenyament, representat el senyor Cullerés i la senyora Pijuan, que des del primer moment van creure en el projecte i ens van recolzar. També voldria destacar el paper destacat de la nostra actual encara inspectora, Alba Castellà, em sembla que encara a dia d'avui encara és la nostra inspectora, doncs també agrair-li públicament el suport que ens ha donat sempre des del primer moment. I després també el suport de tothom, del Consell Escolar, de l'AMPA, de les famílies, dels professors, perquè aquest és un projecte, repeteixo, que no es fa amb una, amb 2 ni amb 3 persones, sinó que és un projecte en el qual tothom hi ha hagut de treballar, i ha hagut de treballar de valent, hi ha hagut d'esforçar moltes hores i les que venen, perquè ara el projecte comença i ara és quan realment, podríem dir, usant termes futbolístics, si em permeteu, ara comença el partit i ara ve la feinada a que el batxillerat tiri endavant i funcioni. I també agrair també al professorat, tant els que hi participen com als que no hi participen, perquè tot el claustre de seguida també ha vist que era una cosa important pel centre i s'hi ha volcat al 100%. I també als alumnes que esteu aquí representant el grupet, doncs també felicitar-vos i endavant. I dir-vos també que nosaltres engeguem aquest projecte, som un centre públic, i creiem, com a centre públic que som, creiem que hem d'atendre a la diversitat entenent aquells alumnes que representen unes dificultats d'aprenentatge com aquells alumnes que també ens demanen més i més, ens demanen més continguts, ens demanen una motivació extra i creiem que també havíem d'atendre aquests alumnes. La nostra voluntat com a centre públic que som és atendre a tot el nostre alumnat, tant amb aquells que presenten dificultats com amb aquests que ens demanen més continguts i una exigència superior. I per tant volem abarcar a tot l'espectre el millor possible. I vam creure que aquesta era una bona manera d'atendre aquells alumnes que mostren aquest perfil. Un perfil molt característic, molt singular, en el qual no només es basa en que l'alumne, podríem dir, en els paràmetres que entenem normals, un alumne que és bon estudiant. Això ultrapassa una mica aquests paràmetres i busca també un perfil molt concret d'alumne que després el coordinador una mica ens explicarà les singularitats del projecte. I també voldria destacar, i que consti, senyora Pijuan, que no ho dic perquè vostè està aquí, perquè ho hem dit públicament i ho hem dit en els actes que hem fet de portes obertes, aquest és un batxillerat d'excel·lència, és un batxillerat de qualitat, però pensem que tots els batxillerats són d'excel·lència, són de qualitat i que la feina que s'està fent en general a tots els centres és bona, molt bona. I repeteixo que no ho dic perquè vostè estigui aquí avui, sinó que ja ho hem dit públicament en els actes i en les explicacions que hem anat fent. Aquest aporta un plus diferencial important, sí,
També volem destacar que el que s'està fent arreu també és de qualitat i això és un projecte diferent perquè també aporta un plus diferent, però que volem destacar això, que tots els estudis de batxillerat que s'estan fent arreu de Catalunya són de qualitat. I amb això ja passaríem a donar la paraula al senyor Jacint Llaurador. Ho veurem des d'aquí, sí? Sí. No cal que ens desplacem. Doncs passem abans. Jacint Llaurador, coordinador del Batxillerat Internacional. Que també ha de ser un director. Bé, bon dia. Jo només ràpidament us faré una pinzellada sobre això del batxillerat internacional, perquè els que potser no acabeu de conèixer el programa, almenys tingueu aquesta informació. De fet, la primera cosa a saber és que el batxillerat internacional és una fundació educativa, si bé no docent. És a dir, obeeix a una determinada filosofia educativa, a una determinada manera d'entendre l'ensenyament, però que no exerceix directament la docència, sinó que ho fa a través d'un seguit de centres que han sigut autoritzats per poder-ho fer, el que s'anomena els col·legis del món del batxillerat internacional, dels quals ja nosaltres ja des del setembre en formem part. Inicialment, aquesta fundació va néixer a Suïssa el 1968 i va ser fonamentalment per intentar donar resposta a un seguit de necessitats que algunes famílies van començar a tenir per el fet de la mobilitat geogràfica, el fet d'haver d'anar d'un país cap a l'altre amb els consegüents problemes que això portava de cara a l'escolarització dels seus fills, sobretot en aquest moment delicat que eren els cursos previs a l'ensenyament superior. Això va portar a que diversos col·legis, inicialment de Suïssa i després de tot el món, s'organitzessin per oferir un mateix currículum. Un currículum que fos equivalent i que permetés donar resposta a aquesta mena de problemàtica inicial que hi havia. Tot i que, finalment, això s'ha convertit en una proposta educativa internacional, que no només abraça els dos últims cursos diguem-ne de preparació pels estudis superiors, el que coneixem batxillerat, el que ells en diuen el programa del diploma, sinó que és una educació que va ara ja des dels 3 anys fins als 19 anys. És a dir, tenim una educació primària de batxillerat internacional, diguem-ho així perquè és l'organització, una educació secundària de batxillerat internacional, el programa del diploma, que seria el que correspondria al batxillerat, aquests dos cursos previs a l'entrada a la universitat, i també des de l'any passat hi ha una formació professional també amb aquestes característiques internacionals. Per tant, és un programa que de fet ha crescut molt i molt. Concretament, fixeu-vos que en aquest moment hi ha 147 països que imparteixen el programa del diploma, 3.740 col·legis, potser 41 ara, no sé si us hi compten aquí o no. D'aquests 3.740 col·legis cal dir que el 56% són públics. I això ho dic perquè normalment quan es parla de batxillerat internacional se sol associar a una oferta privada. Ho va ser. Al 1971 la primera promoció eren 680 alumnes, ara són 1 milió, quasi 200.000 alumnes. Aquells 680 escacs alumnes eren gestionats per escoles privades. Actualment el 56%, per tant més de la meitat, ja són escoles públiques, la qual cosa deu dir també alguna cosa. A més, perdoneu-te una mica enrere, fixeu-vos que abraça tot el món. Tenim aquesta zona central, que ells en diuen la regió del que seria Àfrica, Europa i Orient Mitjà, formem tot un paquet. Aquí tenim 3 seus centrals, hi ha la seu de Ginebra, hi ha la seu de La Haia, zona administrativa, i després hi ha la seu de Cardiff, que es dedica a tot el tema de gestió curricular i preparació d'exàmens. A la zona del Pacífic i Àsia tenim Singapur i a la zona de les Amèriques, Bethel al nord i Buenos Aires. Aquestes són les seus, les 3 centrals que he dit abans.
Les seus centrals principals són la de Ginebra, la de l'Haia i la de Cardiff. Si us fixeu aquí per països, Espanya és el 5è país que té més col·legis. Aquí posa 72, no, ara són ja 75, això creix de manera rapidíssima. 75 col·legis a Espanya, fixeu que el que en té més és Estats Units, però evidentment l'àmbit territorial no és el mateix. Si aquests serien els 75 més o menys centres que hi ha aquí a la península, i en concret a Catalunya, això canvia una mica per moments, sembla que són 14 o 15 privats i 3 públics. El primer va ser el de Girona, nosaltres hem sigut els segons en ser autoritzats, i el tercer Reus, tot i que Reus i nosaltres començarem amb la primera promoció aquest curs. Pot ser en el futur, algun mes també, tant de bo s'afegeixi a aquesta llista de col·legis públics. I en concret, què és això del programa del diploma? Què demana? Bé, d'entrada, aquí ho teniu, és un programa formatiu preuniversitari, bé, això és el batxillerat preuniversitari, que a més s'ha convertit en un programa referent de qualitat educativa. Només n'hi ha prou en veure les entrades de les admissions a les diferents universitats, es veu que ràpidament el batxillerat internacional consta com una de les possibilitats. Una titulació internacional reconeguda i valorada per les universitats més prestigioses també d'arreu del món. 3. Possibilitat d'intercanvis, ara hem començat precisament amb una mostra, els nostres alumnes ara han anat a Noruega, amb altres col·legis del batxillerat internacional o bé amb d'altres universitats. Amb un alt nivell d'anglès, no, les classes no es fan totes en anglès, però sí que el nivell que s'exigeix d'anglès és un nivell alt o molt alt. Amb una alta exigència acadèmica per alumnes i per professors, la qual cosa ens suposa que cal, diguem-ne, un compromís molt alt. Un currículum també és un currículum ampli, equilibrat, coherent, flexible i sistemàtic i que es coordina amb el que seria el batxillerat, diguem-ne, ordinari. De fet, aquests alumnes no estan fent un altre batxillerat, un batxillerat diferent. Estan fent una doble titulació en el que podríem dir una mena de diversificació curricular per a la promoció de l'excel·lència dintre del batxillerat. Així ho hem d'entendre. Amb estratègies d'aprenentatge diferents, estratègies d'aprenentatge actives, constructivistes, significatives, competencials. Segurament aquest és el seu principal actiu. De fet, veu de fonts com John Dewey, com Piaget, com Vygotsky, com tota aquesta gent que en un determinat moment van ser punters en el que és la nova manera d'entendre l'ensenyament. Que a més demana un perfil determinat d'alumne. Què és allò que es busca? Què és allò que es vol? El fi és molt clar, és el que se'n diu el perfil d'alumne amb mentalitat global. I a més, és un batxillerat amb una molt forta empremta ètica. És a dir, els valors, com la honestedat, la integritat, la solidaritat i el servei formen part del mateix cor formatiu del programa. No és una cosa accessòria, una cosa que vingui de més a més, sinó que forma part de la mateixa formació de l'alumne. A més, hi ha tot un seguit de matèries que s'hauran de fer, els alumnes les han de fer a nivell superior, amb el que això suposa més càrrega horària, aquests alumnes fan més hores i a més amb més exigència. Clar, la preparació també és molt bona, però també cal saber que l'exigència també és alta. I després, amb una avaluació que és externa, és a dir, l'avaluació final de l'alumne no la fan els mateixos docents del centre, sinó que la fa un cos de correctors extern per poder, diguem-ne, fer-se amb uns paràmetres estandarditzats i que alhora segueixin uns mateixos criteris. Clar, per arribar aquí s'ha hagut de passar per un determinat procés, un procés d'autorització llarg, exigent. Nosaltres ja hi portem en això uns 3 anys. Un procés que ha passat per diferents fases i, com deia abans, molt exigent. Un procés que, a més, ha comptat amb una assessoria externa per tal de poder fer les coses de manera escaient i que finalment també ens ha portat a formació del professorat, una part molt important,
17 professors del centre s'han format per poder fer aquest batxillerat internacional. Això suposa el 40% de la plantilla del centre. Em sembla que és un percentatge força elevat. Ho dic perquè, evidentment, aquesta formació addicional no és una formació que simplement es quede en el batxillerat internacional, sinó que, evidentment, traspuga a tot l'altre àmbit del centre. Formació, a part d'una assessoria, com deia abans, i un procés molt rigorós de verificació, per tal de veure que realment el centre complia amb els requisits necessaris per ser un d'aquests col·legis del batxillerat internacional. Clar, evidentment, tot aquest procés d'autorització, aquest procés de formació, evidentment té un cost econòmic. Això ho dic senzillament perquè això no pot ser la iniciativa, no pot sortir com una iniciativa, diguem-ne, privada o individual de determinats centres, sinó que només ho pot entendre com un projecte de ciutat, o com un projecte, si voleu, de territori, o si voleu, com un projecte de país. És l'única manera per poder tirar endavant un programa d'aquest tipus. Evidentment, nosaltres hem tingut la gran sort de poder tenir al darrere algú que ens ha fet costat des del primer moment, que ha sigut el departament, que ha seguit tots els passos, que ens ha acompanyat i gràcies al qual hem pogut finalment arribar on ha arribat. Bé, del departament i a més de totes les entitats que finalment esteu sumant perquè creieu que aquest projecte és interessant, perquè creieu que és solvent, perquè creieu que té un llarg abast i perquè creieu que és un projecte de futur. Bé, per tant, a tots vosaltres, gràcies. I gràcies també a les famílies perquè heu cregut en aquest projecte, perquè l'heu fet possible, gràcies a les quals avui tenim 23 alumnes, d'aquí tenim una representació, que de fet són l'objectiu dels esforços de tots plegats, l'objectiu dels esforços del departament, del centre, dels pares, del professorat i de les institucions. Esperem que aquesta promoció sigui la primera de moltes. Moltes gràcies. I seguidament passaria la paraula al senyor Miquel Àngel Culleres. Bé, bon dia. Moltes gràcies a els membres de la taula, al Paio Cap, a la directora general d'Ensenyament Secundari i Batxillerat, al director del centre, al Santi, a les institucions representades en aquest cercle virtuós que tenim aquí al darrere, a totes elles, a Inspecció Educativa, a la resta de professorat del centre, especialment a les famílies, però especialment a l'alumnat, als nois i noies que han cregut en aquest projecte. L'agraïment que ara sentíeu del director és un agraïment que nosaltres tornem, evidentment. Nosaltres, com a departament i com a servei territorial, l'únic que podem fer és agrair-los aquest sobreesforç que van tenir a bé voluntàriament a fer, a endegar com a projecte. És un projecte, mireu la generositat d'aquest professorat, és un projecte que assumeixen personalment tots aquests professors i professores, els 17, que assumeixen, però no són per als alumnes del seu centre només, sinó que és per a tot l'alumnat de les Terres de Ponent. És un projecte de territori. Per tant, són professors i professores que s'esforcen, que treballen, que es formen, que gosen a deixar els seus alumnes a ser avaluats per una gent desconeguda, això costa molt, com a professor, i que a més no ho fan pels seus alumnes. Per tant, aquí hi ha una gran generositat per saber que ho vull posar de manifest. Ells s'han hagut de formar, el centre també hem hagut de fer adaptacions en el centre ateses les exigències dels avaluadors que ens venien de la fundació, s'ha fet, però al cap i a la fi tots els recursos que s'han invertit són a fi de bé per tenir
una aposta que fem en el territori per l'excel·lència d'aquest alumnat que té aquesta doble component. També vull posar èmfasi, quan ens explicaven el projecte els responsables de la Fundació, no només buscàvem alumnes 10, que està bé, sinó que tinguessin aquest component de valors, aquest component social. Per tant, aquesta combinació, de fet, del que es demana ara també socialment, aquesta responsabilitat, podríem dir, ètica i moral, que hem de tenir els responsables polítics, però que es treballa des de la base. Per tant, aquest component també s'aporta en aquest projecte i és per això que vull pensar que aquests 23 nois i noies, que alguns són del centre, però repeteixo, alguns altres són de Lleida ciutat, però altres són de comarques que faran l'esforç fins i tot de venir a viure a Lleida, perquè hi ha gent de la muntanya, no és poca cosa de marxar de la zona de confort, de viure a Sort i de quedar-se a l'Institut Hugo Regia III, fer l'institut, fer el batxillerat, com la resta de companys, sinó que és desplaçar-se a Lleida, canviar d'entorn, canviar de companys i canviar de centre. Per tant, posar-ho també molt. Avui és un acte de presentació, jo també vull posar de manifest perquè és una cosa molt interna i no és perquè sigui aquí, perquè és veritat, en el moment que, com us podeu imaginar, els centres de Lleida, els instituts són molt actius i sempre ens venen a portar projectes. Quan semblaria que era, la Nacional està allí fent el dia a dia, doncs no. Sapigueu que tots els instituts del territori de Lleida són molt proactius, tothom molt projectes, tothom està amb l'antena posada i quan els companys de l'Institut de Llatonosa, després de fer 25 anys i dels actes, em venen amb aquest projecte, jo immediatament ho vaig traslladar a la Direcció General. La Direcció General que ho van tomar també amb tota la cura i tota la intensitat que es mereix un projecte com aquest. Només n'hi havia una a Catalunya que estava en funcionament, nosaltres fem una proposta del segon i des de fa 3 anys, per tant no és una cosa improvisada, sinó que ens ho hem anat treballant una mica entre tots, també des de la Direcció General van veure molt positiu, van valorar l'esforç d'un institut, en aquest cas de Lleida ciutat, que hagués pogut ser d'un altre territori, d'una altra zona de Lleida, perquè evidentment entenem que la capital fa de pol d'atracció. Per tant, la Direcció General també, evidentment, sempre han vingut molt a la vora. I també tota la resta d'institucions. Hem fet una mica amb el director d'anar a explicar a les diferents institucions aquest projecte. I també vull agrair-los perquè des de bon començament, amb una sola reunió, diguéssim, perquè si quan es va plantejar temes ho expliquem, tornem a quedar, tornem a parlar, ja ho valorarem, tornem a parlar, i per aconseguir un sí calen 4 o 5 reunions. En aquest cas vull posar l'èmfasi que no ha estat així, en totes elles, en totes les institucions. Vam començar amb la Cambra de Comerç, el seu president, que vull exposar, vam explicar el projecte de l'excel·lència que apostàvem i ens va donar la confirmació i després també continuant amb l'Ajuntament de Lleida, la Paeria, amb Global Lleida, amb institucions com la Caixa, que també tenen a bé a fer aquesta col·laboració perquè tenen la Caixa, té l'ànima de la Caixa, que és tota la vessant social, de donar suport a menjadors escolars, etc. Però també van entendre des del primer moment que calia apostar per l'excel·lència, que una cosa no està renyida amb l'altra. I també la col·laboració de la universitat, perquè així ens ho requeria la Fundació, que necessitem un accés, diguéssim, d'una certa preferència a instal·lacions universitàries, i també de la Fundació Celex, és una fundació que també està amb el centre de la Fundació, que està col·laborant amb el centre de Girona, amb el centre que també està al Batxillerat Internacional Públic, i després també vam tocar molt d'altra gent, però vam tocar l'Associació Cultural Reson Verba, que també tenen a bé a fer aquesta aportació, que agraïm també molt especialment d'aquesta aposta per aquests valors que dèiem, de l'esforç, de creure amb els recursos propis. Una associació que al seu moment, en els seus orígens, va fer això, les famílies van apostar per portar els seus fills a estudiar a Barcelona i que ha derivat amb el temps
i que ha cregut que el perfil d'aquest projecte també calia donar suport. És aquesta col·laboració que ens permet fer front a aquest projecte, un projecte que costa d'arrencar, no només per la formació que hem de dedicar al professorat, sinó que també hi ha tot un seguit de condicionants que posa la Fundació i que hem d'atendre i que no només és logística, sinó també econòmica. I gràcies a l'aportació de tots, aquesta col·laboració, que podem atendre el projecte com a escala. I avui l'acte, també a banda de la presentació, era la signatura dels convenis de col·laboració. I és per això que, si us sembla, començaríem. La Diputació de Lleida està per arribar, la representant, la diputada Perelló, arribarà, i també quan arribi la incorporarem, la signatura. Passaríem, en aquest cas, a la segona institució, que és la Cambra de Comerç, conseller, la presentació del president. I si ens adrecem un minut unes paraules. No. Només dues paraules perquè això serà molt llarg. L'acte, simplement dir-vos que l'excel·lència s'ha de primar, sens dubte. L'excel·lència és un punt a favor en un món globalitzat i hem d'incorporar els nostres alumnes perquè també siguin excel·lents. Però volia aprofitar també aquesta oportunitat per no oblidar-nos de la gent que, com a càmera, nosaltres ens interessa moltíssim el tema de la formació professional. És important, és vital, perquè és l'eina bàsica de l'esforç i del treball, i també per a aquells altres alumnes amb necessitats educatives especials, que també els hem d'ajudar. L'ensenyament públic, també la mesura de les institucions també han de col·laborar i no ens n'hem d'oblidar, perquè si no hem de perdre que aquests principis ètics, aquests principis morals, i els dic als alumnes quan arribeu als llocs de responsabilitats, no heu d'oblidar aquests principis ètics, aquests principis morals, i heu de procurar incorporar també aquestes persones que no han pogut tindre per diverses circumstàncies les vostres capacitats i que han de formar part, a la mesura que sigui possible, dels vostres equips. Moltes gràcies. El conseller delegat de Global Lleida. Sí, bon dia a tots plegats. Nosaltres, com a Global Lleida, un dels objectius i de les àrees en les quals impulsem és la formació i la capacitació, sobretot en la gestió empresarial. Aquesta formació va dirigida tant als emprenedors i empresaris que ja estan en empreses en funcionament, com aquells que estan en fase de desenvolupament de negoci, com també partint de la base la formació de tot el que és l'alumnat partint des de les primeres etapes educatives. De fet, tenim un programa conjuntament amb el Departament d'Ensenyament, anomenat E2, Escola d'Emprenedors, que el que es pretén és anar formant en l'emprenedoria, en l'esperit emprenedor, a tots aquests alumnes, inclús també al professor en la capacitació de la formació dels seus alumnes. En aquest sentit, nosaltres com no podia ser una altra forma recolzar aquesta iniciativa d'excel·lència, d'esforç, de superació, d'internacionalització, perquè en la mesura que tinguem persones més capacitades i que portin més valor a la societat, tindrem societats més justes i més equilibrades. Per tant, una iniciativa d'aquest tipus per una ciutat com Lleida o per tot el territori és una iniciativa que nosaltres també volem recolzar. Res més, felicitar també els professors per l'esforç que això implica, perquè no és neutre, i això implica també una dedicació, un esforç, i a tots els alumnes que ho pugueu gaudir, que ho valoreu, que les oportunitats van passant i s'han d'aprofitar. El senyor Ignasi Panlo, director general de la Caixa de Lleida. En primer lloc, jo, que fa temps
perquè l'Ivange ens va proposar... Sí? Vull dir que fa un temps l'Ivange Euclides ens va proposar... Sí? Perquè estem més pobres, tothom està I vaig pensar que canviàvem els papers, no? Perquè ell va fer de comercial i jo de client i em va explicar un projecte i bueno, una mica em va enamorar, em va agradar, no? I per tant jo crec que... I ara que ha passat el temps i estem davant d'aquest inici, jo crec que estic molt content d'haver-ho escoltat i que m'haguessin convençut, no? Perquè crec que estem col·laborant en algo magnífic, no? I lligant una mica amb el que deia l'Oriol, l'emprenedoria, no? Nosaltres, amb el món de l'empresa, sempre pensem i parlem que volem gent emprenedora, projectes... Jo crec que quan en el món de la cultura i en el món de l'ensenyament neix una proposta que podríem qualificar com emprenedora perquè és diferent, jo crec que estem molt contents, no? Hem d'aplaudir, hem d'ajudar i per tant felicitats a l'institut i felicitats als que promouen aquest tipus de propostes perquè sense dubte és algo molt positiu per Lleida, per la gent de Lleida, per la gent jove de Lleida. Per tant, felicitats i endavant. Molt bé, el senyor Josep Castellà, en representació de l'Associació de Ràdios com Verba. Bon dia. Bé, quan se'ns va fer aquesta proposta, sens dubte, la nostra entitat Ràdios Verba no va dubtar ni un moment, perquè hem de recordar que precisament és una entitat que té orígens universitaris. Als anys 60, finals dels 60, un grup de pares preocupats perquè els seus nens havien d'anar a Barcelona a estudiar i no trobaven acolliment ni un cert control, varen decidir tirar endavant la constitució d'un patronato de colegios mayores universitarios. Això va ser l'any 66. Després demanaven uns terrenys a la Universitat de Barcelona i el rector Francisco García Valdecasas els va donar uns terrenys al damunt a la zona de Pedralbes i es van posar a mà l'obra. 50 pares en aquells moments van aplegar un capital de 250.000 pessetes i es van llançar a l'aventura de construir un edifici destinat al Col·legi Major amb una inversió de 25 milions de pessetes. L'any 68 posaven la primera pedra, la universitat els donava els terrenys. L'any 69 s'obria 230 ja joves que entraven i es va mantenir obert fins als principis dels anys 80 perquè ja va vindre a la Universitat de Lleida i no tanta necessitat de tindre el Col·legi Major. Va ser un col·legi que van passar més de 2.000 alumnes, més de 2.000. Va marcar època perquè va ser un dels primers col·legis que vam fer audifòrums, cines clubs, activitats esportives, era molt conegut i de molt prestigi i a més hi han sortit alumnes i nois que ocupen llocs i no ocupen llocs molt importants al nostre país, estan ocupant alguns en aquests moments. I aleshores, això, quan es va tancar, van revertir uns diners a l'entitat, la mateixa universitat va revertir una quantitat important, aquests diners es van guardar, perquè no es va acordar guardar, no s'havien de tocar. Algunes persones, alguns socis impositors, els primers, alguns van demanar-ho, molts que no, i amb aquests diners els interessos van fer que durant un temps estigués stand-by, estigués aturada. Fins que l'any 90, un grup d'antics alumnes, de fills de pares, i alguns pares que encara vivien, van decidir tirar endavant l'entitat sense una entitat cultural, sense afany de lucre, res, fets, no paraules. Precisament és un orgull, és una satisfacció col·laborar amb aquest programa dintre les nostres possibilitats perquè, sens dubte, l'origen d'aquesta entitat és universitari. Per tant, endavant, un gran projecte i, a més, un orgull per les Terres de Lleida i per les entitats que col·laboren. Gràcies.
movem a la següent institució, el PAENCAP de l'Estat de Lleida, el senyor Àngel Ros. Moltes gràcies, directora general, director dels serveis territorials, director del centre, amigues i amics, felicitats per aquesta iniciativa. Estic molt orgullós que Lleida sigui la segona ciutat del país on aquí, a l'Institut Josep Viladonosa, es tira endavant aquest projecte de batxillerat internacional. Felicitats a la direcció del centre i al director d'aquests estudis que abans ens ha explicat, a tot el professorat i a les famílies, l'esforç del professorat, que s'ha dit també, però ho vull remarcar, és important adaptar-se a un nou pla d'estudis i a un nou marc, aquest marc internacional, i evidentment a les famílies i als nanos que hi han fet confiança i que hi han apostat, perquè no deixa de ser la primera promoció d'algo, sempre té riscos, però alhora també té les grans alegries de quan allò funciona i això funcionarà, doncs dir, vam començar nosaltres. Això val per la canalla, per les famílies, pels professors i pel centre. I evidentment felicitar-vos a la Conselleria d'Educació, a la directora general i al director dels serveis per fer confiança en el centre i per tirar endavant aquesta iniciativa. Jo crec que darrerament el país ha tirat endavant dues grans iniciatives en l'educació, que són la FP Dual i aquest batxillerat internacional. De veritat, donem-li la importància que té. La FP Dual ne té molta, és en definitiva posar, atansar l'educació a les necessitats reals de l'empresa i alhora facilitar l'accés al món del treball dels nostres nanos. I aquest batxillerat internacional és tenir clar que aquest món s'ha fet molt petit, ho veiem per coses positives com aquesta o per coses molt dramàtiques com la dels refugiats de conflictes bèl·lics. També és una il·lustració, passi aquella en negatiu, aquesta en positiu, de lo petit que s'ha fet aquest món. Crec que al final aquest món que en diem globalitzat vol una economia i unes empreses molt competitives i vol dir uns nanos, uns joves molt ben formats. Ben formats amb què? Amb valors, el primer, amb coneixements, el segon, i el tercer, amb capacitat de relació. Aquest món dels idiomes i de la capacitat de relació tan important és saber parlar com saber-se relacionar amb altres cultures, dels quals la llengua només és un dels vehicles d'intercanvi de coneixement. Per tant, aquesta internacionalització de la batxillerat us obrirà moltes portes, tant en el món educatiu, si seguiu, i heu de seguir formant-vos sempre, com en el món laboral, que cada vegada està, com diem, més interrelacionat. Per tant, no puc sinó felicitar-vos a tots els que ho heu fet possible i la ciutat està molt orgullosa de tenir aquest batxillerat internacional a nivell de Catalunya. Gràcies. Molt bé, gràcies. I ara per cloure l'acte ens adreçarà les paraules la directora general d'Ensenyaments Secundaris i Batxillerat, la senyora Teresa Pixman. Bon dia. En primer lloc, vull expressar gratitud. Gratitud a en Santi, en Jacint, al professorat de l'Institut Josep Viladonosa per aquesta trajectòria que des del primer dia es van veure en cor de tirar-la endavant, de l'esforç que els hi ha suposat, per ells com a equip directiu i per tot el professorat, perquè aquesta ha estat una tasca col·lectiva. Per tant, gratitud per aquesta vostra empenta, aquesta vostra capacitat de tirar endavant i de fer-ho possible.
gràcies a totes les entitats col·laboradores que creieu en l'educació, que aposteu per l'educació, que considereu que l'educació és l'eina que fa progressar un país i per tant per això esteu aquí, per això ajudeu el departament i l'administració local i la nostra, la de la Generalitat i totes la societat civil que es posa alineat, d'acord, amb tirar endavant un projecte d'aquestes característiques. A vosaltres, nois i noies, perquè heu estat valents, sou nois i noies que teniu un bon expedient acadèmic, però no n'hi ha prou amb això, heu tingut les ganes de presentar-vos, de fer unes proves exigents, de passar-les, i per tant, ànims perquè avui comença realment el camí. Tota la sort, tota la dedicació, les famílies ho sabem, sempre creiem en els nostres fills, però aquesta vegada vosaltres també heu estat una peça important per acabar-los d'animar, per agafar aquest compromís de família, d'alumne i de família, per tirar-ho endavant. Per descomptat que la inspecció, l'Alba i ara en Jordi, que substitueix, doncs heu seguit aquest camí, Alba, saps, totes les reunions que hem tingut amb els serveis territorials per tirar endavant i per tant hem passat hores discutint com ho faríem perquè penseu que, com heu dit, teníem un centre públic a Girona que des de l'any 2000 que ho està fent, que té una entitat de mecenatge que cobreix gran part de la despesa d'aquest batxillerat, que ha estat un model per nosaltres, però que després hem hagut de veure de quina manera ho podrem anar extenent a la resta de Catalunya. Llavors vam pensar que d'una manera claríssima les comarques de Lleida, ja que havia sorgit, era ja el punt clar de la ciutat de Lleida, a Reus, Tarragona i les comarques de l'Ebre tindran aquest altre punt de referència i a Barcelona, tot i que hi ha un centre privat que també està sota el mecenatge d'aquesta entitat, esperem que, també perquè estan en fase d'intenció d'obtenir la certificació, també en tindrem una Barcelona ciutat pública. I la intenció és, quina és? Doncs que en puguem tenir, que cada certes comarques puguem tenir un batxillerat internacional i per tant des de l'àmbit públic fomentar-ho i tirar-ho endavant. Per tant, tota aquesta gratitud immensa del departament i de comprovar que quan treballem en col·laboració, quan treballem plegats, quan realment hi ha aquestes sinèrgies positives, ens en sortim i tirem endavant. Per una altra part també vull destacar dos temes. Abans us hi heu referit i algú de les entitats ha parlat d'aquesta capacitat que hem de tenir d'atendre aquests alumnes que tenen més dificultats. Mireu, aquest és el projecte educatiu que tirem endavant entre tots, amb la col·laboració de tots. Sense equitat no hi ha qualitat. Si no ens preocupem de tots els alumnes, siguin quines siguin les seves capacitats i el seu entorn on han viscut o on viuen, és impossible tirar endavant un sistema de qualitat. Un sistema de qualitat que s'aguanta i que es manifesta realment amb les directrius que pot donar l'administració educativa, però que sustenta bàsicament amb la qualitat del professorat. I es veu que quan el professorat hi posa aquesta empenta i se sent amb el suport necessari per tirar-ho endavant, es pot aconseguir tirar molt enllà. I aquest és un tema fonamental. Equitat, la qualitat no pot ser sense l'equitat. Però dintre de la qualitat també hem de fer que hi ha uns alumnes que els tenim a tots els instituts, i ara m'hi referiré especialment, hem d'aconseguir aquesta excel·lència. I aquest programa que fem avui és un programa que és un itinerari curricular, en diríem, amb l'argot nostre, un itinerari curricular que busca l'excel·lència d'aquests alumnes perquè ells, d'una manera, tenen les capacitats per tirar-ho endavant, tenen la voluntat de participar-hi i, per tant, hem d'anar empenyent perquè a tots els centres aquesta excel·lència que la tenim
pugui ressorgir i pugui tenir l'empenta i el suport que necessitem. Abans ho deia en Santi, que els nostres centres de batxillerat són centres d'excel·lència, sí, ho són. Però això no és ni que la directora general ara us vulgui posar cap medalla que no ho dic, al contrari. Això és que els nostres centres de secundària i els de batxillerat concretament han fet un esforç extraordinari, aquí tenim directors i equips directius, per treballar conjuntament per fer que aquest nostre batxillerat tiri endavant, tingui molts projectes i es realitzi. Avui estem amb el tema del diploma del batxillerat internacional, però us puc parlar de tots els projectes que hi ha als instituts de Lleida. Tenim un batxibat, que és una doble titulació de batxillerat francès i nostre, que els alumnes surten preparats per anar a totes les universitats de parla francesa. És un batxillerat d'excel·lència, els alumnes són excel·lents, també necessiten aquesta doble preparació, més hores de dedicació al professorat també implicat. Tenim els nostres instituts que un té un programa intensiu de llengua anglesa, un altre té una línia d'experimentació en ciències extraordinària, un altre té una línia d'astronomia i de potenciació dels aspectes de meteorologia i d'astronomia fabulosa, un altre, aquest matí m'he reunit amb ells, té tot un tema de potenciació de les humanitats i de seguiment dels alumnes que tenen tot un vessant que volen treballar tot el tema de creativitat i d'emprenedoria. Per tant, és una altra característica d'aquests nostres centres de secundària. Participem, aquí en parlarem, a la Caixa, amb el tema de drogues, per tant, amb tema de salut, amb tema de biblioteques escolars, amb temes de suport a l'FP dual i tot el reconeixement de la innovació i de la qualitat ISO. Per tant, tots els nostres centres de Lleida, i també ho podríem estendre a la resta de centres privats concertats, però ara estem amb els públics, tots tenen un projecte que els singularitza i que els dona suport. Penseu-vos que hi ha alumnes que s'han presentat als premis extraordinaris de batxillerat i han tingut premi. Per tant, la setmana que ve donarem els 35 premis extraordinaris de batxillerat. En podem donar 40 i en donem 35 perquè hem tingut 800 alumnes que s'han presentat lliurement en unes proves duríssimes per tenir el premi extraordinari de batxillerat. Per tant, tenim alumnes que han tingut les distincions de l'ESPAU a Lleida Capital. Per tant, estic molt d'acord amb tu, Santi, que els nostres centres, els nostres instituts, tenen aquesta voluntat, estan esperonats, estan motivats per treure aquesta excel·lència. I una excel·lència que també, abans els mitjans de comunicació preguntaven, hi ha molts models per dir com farem aquesta excel·lència, com la combinem amb l'equitat. Doncs la combinem dins dels mateixos centres. Els mateixos centres tots poden tenir una línia d'excel·lència per reeixir, per tirar endavant. I aquests models mixtos, no de separar els nanos, que els alumnes que tenen més capacitats i els posem en un centre a part. Nosaltres tenim els centres on hi pot haver aquestes línies, i hi ha aquestes línies que tots els alumnes tiren endavant, però que l'excel·lència també surt. I finalment només una cosa pel batxillerat internacional, ho heu explicat, ha estat molt ben explicat. Penseu que el nostre batxillerat també té el treball de recerca. De fet, el treball de recerca que tenim al nostre batxillerat, que és el que està vigent, té un símil amb el treball de recerca que demana el batxillerat internacional. En el seu dia ho vam lluitar i ens hi vam fixar. I després una altra cosa que és important, que aquest, com ha explicat molt bé el Jacint Llaurador, el que fa és que
us demana a vosaltres alumnes aquesta capacitat de preparar-vos per aprofundir en un tema, però a la vegada us demana aquesta visió global interdisciplinar del coneixement. I aquesta doble postura de dir preparo, perquè és un curs preuniversitari, preparo els alumnes per aprofundir en un tema concret, en una disciplina, però a la vegada no em descuido de tota aquesta visió global del coneixement i del mètode científic i de la capacitat crítica que necessiten els nostres alumnes per tirar endavant aquesta societat del coneixement, aquest programa hi fa una especial atenció, així com els motius ètics, aquest aprenentatge servei, que és el que jo faig per retornar a la societat, per implicar-m'hi i per tant per sentir-me partícip d'aquesta comunitat en la que visc. Per tant, felicitats, estem contents, avui és un dia, com deia l'alcalde, d'estar content perquè ho tenim a la ciutat de Lleida, perquè representa a moltes altres comarques de Lleida i segur que avui ho recordarem perquè anirem celebrant que hi haurà molts i molts alumnes que cursaran el batxillerat internacional al Josep Lladruso o a d'altres centres de Catalunya. Moltes gràcies a tots per l'esforç i per la col·laboració. Per acabar l'acte, en representació de la institució de les institucions, la institució que aposta pel territori, com no pot ser d'una altra manera, la Diputació de Lleida, representant la diputada Rosa Maria Mora, si ens fa el plaer de pujar i també d'agafar el conveni. Doncs gràcies perquè per motius d'agenda han pogut arribar abans. Valorem molt la seva presència. Bé, doncs molt bon dia, demano disculpes, però com molt bé dit el director territorial m'ha estat impossible ser més aviat aquí, em sap molt de greu, però sí que dic que la Diputació de Lleida fa una aposta, com sempre, pel territori, com molt bé dit, i per aquests nois i noies que volen incorporar-se en aquest nou projecte i a la vegada agrair moltíssim l'acollida que aquest institut sempre ha tingut amb projectes nous i amb ganes de fer coses pels nois i noies de la nostra demarcació. No cal dir que hem d'agrair al director territorial també per aquesta sensibilitat que té i per la directora general i per l'alcalde de Lleida, que sempre procurant perquè la seva ciutat tingui tots aquests projectes importants i que la Diputació de Lleida sempre es tindrà al servei de totes les persones i de tots els projectes que facin possible que els ciutadans de la nostra demarcació puguin preparar-se bé i que siguin les persones de futur ben preparades. Per tant, sempre ens hi tindran. Jo els agraeixo moltíssim a la directora general que avui estigui aquí i és un plaer d'estar amb tots vostès, encara que només sigui un momentet. Gràcies.